Sobretot, el que ha posat sobre la taula el poder popular, el moviment sobiranista, és aquella premissa tan, si voleu, tan de lema, però tan certa, que és que el poble pot manar i el govern ha d'obeir. I aquesta premissa posa en qüestió els fonaments propis de l'estatus quo, de l'estat espanyol, però també de la Unió Europea. És una premissa que l'hem constatat per certa, que quan el poble s'organitza, quan la gent s'organitza, quan la massa social s'organitza, al govern li toca obeir. Als responsables polítics els hi toca fer-ho realitat. Nosaltres, ja us ho dic de forma clara, per vosaltres no serà cap novetat, volem esgotar absolutament totes les possibilitats per proclamar la República. Perquè proclamar la República és el mandat que tenim com a CUP, és el mandat explícit que hi havia per aquesta majoria sobiranista i, per tant, no defallirem fins a proclamar aquesta República. Però també volem fer un advertiment, tenint en compte el que hem vist avui i el que és possible que veiem demà. És responsabilitat no només dels que estem avui aquí en nom del secretariat, no només de la CUP, sinó penso que de totes les persones que han participat, pensem que de la majoria social d'aquest país que vol un canvi cap a la democràcia, no permetre que es dirimeixi el conflicte en despatxos ni en negociacions, que no es permeti que es tanqui res en fals, no avalar una negociació entre despatxos i entre persones, entre actors sols, que no poden negociar amb 2 milions de vots sobre la taula.